El nou hospital de Vilanova i la Geltrú ha tornat a l'agenda política amb la incorporació als pressupostos de la Generalitat de l'actualització del pla director i funcional per construir l'hospital tan reivindicat des del territori, tenint en compte les seves necessitats assistencials actuals i de futur. Un projecte en pausa des de l'any 2010 i que també s'ha posat sobre la taula ara amb el conseller de Salut en una reunió amb el govern de Vilanova sobre necessitats en matèria d'infraestructures sanitàries a la ciutat i de la qual n'han sortit algunes concrecions. Compromís del conseller de Salut de la Generalitat de Catalunya, Manel Balcells, per promoure una comissió per a la planificació estratègica territorial de salut i benestar a l'àmbit del Garraf i l'Alt Penedès, que contempli tots els agents i equipaments sanitaris de la zona. Un espai on s'identifiquin les necessitats futures i com donar-hi resposta. Així ho ha manifestat el conseller en una reunió amb el govern vilanoví, que li ha reclamat un pla territorial que inclogui el reivindicat hospital nou per a Vilanova i la Geltrú. El conseller també va dir que sí, en tot cas li semblava oportú fer aquesta planificació estratègica, que malauradament no ha existit en aquests darrers anys, i per tant es crearà una comissió per tal d'estudiar quines són les necessitats en matèria de salut i de sanitat en els propers 10 anys, en el qual inclogui doncs, l'hospital del nou hospital a Vilanova i la Geltrú. La primera passa és això que es farà aquest any, que és l'actualització del pla funcional i executiu que es va aprovar l'any 2010. Aquest ha de ser un estudi i un treball molt tècnic. Crec que ha d'haver-hi poca política aquí, no? I que, per tant, en base a les dades objectives reals, definir quines són les necessitats i, a partir d'aquí, el govern de la Generalitat agafa el compromís d'anar-les executant. El pressupost de la Generalitat per al 2024 s'ha incorporat al procés d'actualització del pla director i funcional del nou hospital de Vilanova i la Geltrú, tenint en compte les necessitats assistencials i de futur a la regió. Mentre s'impulsa aquest treball de planificació estratègica, el conseller Balcells ha recollit la demanda d'avançar les obres pendents a l'Hospital de Sant Antoni Abat de Vilanova per millorar les urgències i els quiròfans. Vam demanar al conseller que aquestes obres s'havien de fer ja i que en tot cas miressin com i de quina manera poguessin reubicar a una part no, dels treballadors dels serveis ara de salut mental per poder no haver d'esperar no, a la construcció del nou edifici de salut mental per poder fer aquestes obres. Això és així. Ens consta que també des del Consorci Sanitari al Penedès-Garraf, que són els que han d'executar aquestes obres, la gerent ja està treballant amb els de salut mental per veure com reubiquen no, una part d'aquests serveis per poder afrontar les obres d'ampliació i millora d'urgències el més ràpidament possible i també la millora dels quiròfans. També la situació de l'atenció primària a la ciutat s'ha tractat en aquesta reunió entre el govern de Vilanova i la Conselleria de Salut. Amb dues parts han acordat impulsar un estudi de necessitats que permetria avaluar la conveniència d'obrir un nou centre d'atenció primària a la ciutat.